un honor que estigui aquí. O sigui que moltes gràcies per haver vingut. Bé, gràcies a vosaltres per l'assistència també i pasaré la paraula al José Rodella, el director del Departament de Matemàtiques, perquè faci també una petita introducció. Bon dia. La veritat és que ja queda molt poc a dir per les paraules del Jaume. I a mi m'agradaria potser subratllar el fet de la joventut i d'un exalumne de la FME, de la UPC, que és també una colla de gent d'una edat similar, més o menys, que esteu arreu del món, per dir-ho d'alguna manera, i que de tant en tant que torneu per aquí, jo crec que és una bona cosa, particularment d'avui és a destacar, i res més, gràcies també per venir i per la conferència i que continuïs venint per aquí. Molt bé. Gràcies. I res més, doncs li passem la paraula al Joan Solà Morales, al que li agraïm que accepti la presentació de la conferència i ell ens explicarà una mica més la bibliografia del Sala. Gràcies, Degà, per mi és un honor i un plaer fer aquesta presentació. Com que vull dir unes quantes coses, però no em vull allargar, perquè aquí hem vingut a escoltar-lo amb ell, doncs quasi bé que ho llegiré, el que tinc escrit. Bé, ja s'ha dit que aquests dies compleix 30 anys, va néixer a Barcelona el 1988, a les Corts, crec. I també que l'any 2006, que ell tenia 18 anys, va ser medalla de bronze a l'Olimpiada Matemàtica Internacional. I el mateix any va ingressar a la FME a fer la llicenciatura de Matemàtiques, també s'ha dit, que llavors era de 5 anys, i que ell la va acabar en 4 l'any 2010. Ell va acabar l'any 2010, va ser el número 1 de la promoció. I durant la carrera, els anys 2007, 2008 i 2009, va també obtenir una medalla de plata en això que és com l'Olimpiada Universitària. Això es diu Competició Matemàtica Internacional d'Estudiants Universitaris. Va acabar el 2010, per tant. Durant el curs 2010-2011 va cursar el màster, també aquí a la FME, i durant aquell any 2011, per tant, que tenia 23 anys, l'any 2011, va veure publicats els seus primers articles matemàtics de recerca, que l'any 2011 van ser 3, en temes, en aquell moment, d'equacions diferencials ordinàries i teoria de control. Del 2011 al 2014, per tant, en 3 anys, va fer el doctorat, també a l'UPC, sota la direcció de Xavier Cabré, va tenir premi extraordinari de doctorat. El tema era equacions íntegro-diferencials, el títol era Integro-Differential Equations, Regularity Theory and Pohosaev Identities. Des de l'any 2014 fins ara ha estat fent recerca postdoctoral, molt intensament i amb molt èxit. Primer, durant 2 anys, a la Universitat de Texas, a Austin, i posteriorment, ara, en l'actualitat, a la Universitat de Zúrich. Els seus interessos actuals giren al voltant de les EDPs el·líptiques i parabòliques, incloses les equacions integro-diferencials i amb èmfasi especial en temes de regularitat i problemes de frontera lliure. Durant aquests anys ha tingut diversos premis importants, com el Premi Vicenç Caselles 2015 i el Premi Rubio de Francia 2017, els dos els dona la RESME, la Real Sociedad Matemàtica Espanyola, i també el Premi Antonio Valle 2017, el dona la Societat Espanyola de Matemàtica Aplicada. Aquest és un premi que es dona a un investigador jove, però ell ha estat l'investigador més jove que l'ha tingut mai. També és molt important de destacar que ell, potser ja no sé si ens hem de mirar, en fi, amb ell també podíem avaluar moltes altres coses, no? A mi em sap una mica de greu parlar dels premis, no parlar dels treballs, diré una cosa però molt poca.
però és que, esclar, a mesura que es va progressant s'ha de parlar d'altres coses. I el que ara volia dir és que ha estat investigador principal de 2 projectes de recerca importants, d'import econòmic destacadet. Un de la National Science Foundation als Estats Units i l'altre, que encara està en vigor, de la SNSF suïssa. Mirant la base de dades Mastinet, que és una cosa que fem molt sovint i que ens serveix per resumir algunes coses, podem veure que als seus 30 anys, que farà la setmana que ve, ha estat l'autor de 30 treballs de recerca ja publicats, també té uns quants que estan pendents de publicació o d'acceptació, 30 treballs de recerca publicats en només 7 anys, en col·laboració amb 14 coautors, que han estat citats 403 vegades per part de 274 autors. Els que us passegeu per la base de dades Mastinet sabeu que aquests números són uns números bastant destacats. El seu treball més citat va ser publicat l'any 2014 i d'aquest treball són autors ell i el seu company Joaquim Serra, també exalumne de la FME, també molt estimat. Aquest treball té ni més ni menys que 137 cites i figura a Mastinet en el número 4, almenys ahir era el número 4, dels treballs publicats l'any 2014 que han estat més citats entre totes les àrees de matemàtiques i a tot el món. El quart. És interessant de dir que en aquesta llista de 4, si mirem aquests 4, els que ocupen els llocs 1 i 2 són 2 llibres. El primer de 750 pàgines, el segon de 1.800 pàgines. Són 2 llibres, després ve un altre i després venen ells. Per cert, també està dit que aquest que està entremig, aquest número 3, és un article d'un col·lega nostre, del Xavier Cabré, juntament amb el seu col·laborador Yannick Sir. Però no hem de reduir mai la recerca matemàtica a una base de dades o a un full Excel, encara que les dades ens ajuden a entendre les coses. La recerca la fan les persones i les fan anar, i les persones tenen els seus trets que les fan anar lluny. Sigui tot, no puc ficar-me molt en la seva manera de ser, perquè és una cosa una mica difícil i tampoc no és el lloc ni el moment de fer-ho, però només vull dir que de totes les referències que tenim d'ell, sempre es parla d'un col·lega molt estimat i molt admirat. Una petita cosa que sí que vull dir és que el Xavi sempre s'ha interessat per l'activitat matemàtica entesa en un sentit social i ampli. És molt fàcil parlar amb ell de temes d'ensenyament de les matemàtiques a nivell de secundària, per exemple, o de temes d'organització de premis i estímuls. Quan jo tenia alguna responsabilitat a la Societat Catalana de Matemàtiques, parlava amb ell sovint de moltes d'aquestes coses. Ell sempre s'ha interessat per això. També s'ha interessat per les institucions matemàtiques, per la seva activitat, la forma d'organitzar-se i de finançar-se. Ell és un gran interlocutor també d'aquests temes. Una altra cosa que a mi m'ha cridat sempre l'atenció del Xavi és que és un gran expositor. Estic segur que avui en tindrem una bona mostra. Sempre que l'he escoltat he tingut la sensació, que malauradament no és tan comuna, de que parla amb la única intenció de ser entès i d'interessar el públic. Alguns altres, potser pocs, però alguns altres, donen la sensació de que parlen per demostrar que ells són grans matemàtics, o bé per demostrar que els pobres que els escoltem no tenim ni idea de res. Ell no és així. Espero, doncs, que ens farà gaudir de la seva conferència d'avui, Regularity of Free Boundaries in Obstacle Problems. Res més, gràcies. Doncs, moltes gràcies per la presentació, no sé què dir, només dic gràcies. I, és un plaer estar aquí, que és com a casa, i vull parlar de regularitat de
fronteres lliures, amb problemes de l'obstacle. Les transparències estan en anglès, però parlaré en català, si tothom li sembla bé. I bàsicament el que vull explicar una mica és a què em dedico, a què m'he dedicat els últims anys, i que més o menys us feu una idea de quins són els temes d'investigació que estudiem i quines són les preguntes més importants dins d'aquests temes i una mica més cap al final què he fet jo dins de les EDPs, quins són els teoremes que hem fet últimament. Molt bé. Doncs deixeu-me començar per una explicació molt general de què fem. Quina és la pregunta, les preguntes que ens fem dins de les EDPs. Jo estudio EDPs el·líptiques, que bàsicament vol dir que no depenen del temps, és la manera més fàcil de dir-ho, i la pregunta més essencial dins d'aquest camp en general és aquesta, es podria resumir així. Tu tens una EDP o diverses EDPs, un conjunt d'EDPs, i la pregunta que vols contestar, la pregunta més bàsica en el camp de les EDPs és aquesta. Donada l'EDP, són totes les seves solucions, diguem, ser infinit, o poden tenir singularitats? Aquesta és la pregunta potser la pregunta més bàsica i important dins del món de les EDPs, que pot anar, de fet, no és només d'EDPs el·líptiques, això en tot el camp de les EDPs és una pregunta una mica que unifica tot el camp, en cert sentit. Però en particular dins de les EDPs el·líptiques, que són les que jo treballo, aquesta pregunta és molt important. I llavors voldria explicar començant per un exemple que és molt conegut i que és el problema que es diu el problema 19 de Hilbert i que bàsicament era aquesta pregunta en un cas important d'EDP el·líptica i és, nosaltres considerem un funcional d'energia, diguéssim, tens una funció, estàs buscant una funció que minimitzi una certa energia. En aquest cas seria, podeu pensar, tens un domini aquí, omega, i aquí fixes que U igual a G, una funció donada, i a dins tu busques una funció que minimitzi una certa energia, que és un funcional d'aquest estil, on aquest funcional és convex. I un exemple molt fàcil seria, el cas més fàcil i conegut seria que minimitzis això. Tu minimitzes el gradient quadrat, busques la funció que coincideix amb una donada a la vora d'un domini i que minimitza aquesta energia, que es diu energia de Dirichlet en aquest cas, que minimitza aquesta energia dins del domini. I llavors això pots demostrar de manera molt fàcil que sempre existeix una única funció que minimitza aquesta energia. I la pregunta més important aquí seria aquesta. O sigui, per qualsevol funcional d'aquest estil que sigui convex, convex és molt important perquè hi hagi una única funció que minimitza, la pregunta és si tots els minimitzants d'aquestes energies són regulars, són ser infinit o poden tenir singularitats. I bàsicament això és la pregunta que va fer Hilbert l'any 1900 i era un dels 23 problemes de Hilbert, d'aquests que són famosos i que eren com els problemes que va posar al principi de segle, i la pregunta en concret és aquesta. Posem que aquesta L és ser infinit i uniformement convexa. I la pregunta és cert que els minimitzants d'aquesta energia són sempre ser infinit o no? I aquesta és la pregunta de Hilbert, el problema 19 de Hilbert és exactament aquest. Llavors, per l'energia de Dirichlet, que és aquesta, et queda una EDP, que és la funció que minimitza això, resol una EDP, que és Laplacià de U igual a 0 a omega i U igual a G a la vora. És una EDP, i aquesta EDP, en el cas de l'energia de Dirichlet, és una EDP lineal, que és com l'EDP més fàcil de tot, en cert sentit. I aquesta EDP sabem que les solucions d'aquesta equació són analítiques, són ser infinit i tot és molt maco i tot ho sabem i ja es coneixien en aquell temps. L'any 1900 ja ho sabien tot d'aquesta. Ara el problema és, què passa si canvio gradient quadrat, que és exactament l'energia de Dirichlet que et dona funcions harmòniques, què passa si ho canvio per un problema molt més general, que és minimitzar funcionals convexos. Llavors, si minimitzo un funcional convex d'aquest estil, amb L ser infinit i uniformement convex, que s'assemblarà a aquest, però no és exactament aquest,
Què passa? Llavors, el que pots demostrar és que, en un cert sentit, el minimitzant, la funció que minimitza això, compleix un EDP, però és no lineal. O sigui, a la que canvies el funcional i deixa de ser l'energia de Dirichlet, passa a ser una EDP elíptica no lineal. I llavors, aquesta pregunta és molt, molt més difícil que en aquest cas. Llavors, per això era un dels 23 problemes de Hilbert, perquè és una pregunta molt difícil i que, de fet, es va trigar molts anys, es va trigar dècades a resoldre-la. I, bàsicament, al principi, el que els matemàtics van fer, els diversos matemàtics en diversos treballs, els pot resumir així, que és que si la funció, jo suposo que la funció que minimitza això ja és una funció C1, llavors puc demostrar que llavors és infinit. I això, en cert sentit, només utilitza tècniques que es van desenvolupar en aquells anys, però són tècniques d'EDPs lineals. En cert sentit, per anar de C1 a C infinit, només necessites entendre els EDPs lineals. Potser amb coeficients variables i així, però són tècniques que es diuen perturbatives, que, de fet, si suposes que és C1, l'EDP que et surt, que és no lineal, és com si fos lineal. La pots tractar com si fos lineal i et dona suficient informació com per dir que és C infinit. Ara, l'EDP en realitat és no lineal i tu no saps que la solució sigui C1. Per tant, per passar de no res, diguéssim, de cap informació, només que és minimitzant això, per demostrar C1, és aquí la pregunta no lineal de veritat. I aquesta pregunta, que és EDPs elíptiques no lineals, això era el problema difícil, que era el nucli, diguéssim, dur del problema de Hilbert, era demostrar això. I això van passar anys, però finalment dos matemàtics que en aquell moment eren molt joves van aconseguir demostrar que sí que sempre les solucions són C1. O sigui, la pregunta aquí va ser, no sé si podria demostrar que les solucions són C1 o que poden tenir singularitats. Això és la pregunta que no se sabia contestar i De Giorgi i Nash, que eren dos matemàtics molt joves en aquell moment, que de fet són molt coneguts, Nash és el de la pel·lícula, una mente meravellosa, i que va guanyar el Premi Abel després, i De Giorgi és un dels analistes més famosos del segle XX també, que va guanyar el Premi Wolf. O sigui, són dos matemàtics que són boníssims i en aquell moment eren molt joves, ho va fer quasi alhora, però primer De Giorgi i després Nash, independentment, van demostrar, amb demostracions diferents, que les solucions dels minimitzants d'aquestes energies sempre són C1. I per tant, C infinit, i per tant van resoldre el problema de Hilbert. Això és com l'exemple més clàssic dins d'aquesta classe de preguntes, que és el que he dit que aquest tipus de preguntes són els que treballo i que treballa molta gent dins d'EDPs elíptiques i que, d'aquesta xerrada, ara vull donar un altre exemple. Vull donar un altre exemple, abans de passar a parlar de free boundaries, que és el que deia el títol, vull donar un altre exemple d'això, perquè veieu un exemple una mica diferent, també dins d'EDPs elíptiques, però que el resultat ja no és tan maco. Aquí la resposta és sí, tot és infinit. Però ara anem a passar a un altre exemple, que són equacions que es diuen completament no lineals. O sigui, l'equació anterior, he dit que no he escrit l'EDP que sortia, perquè no cal, però us he dit que era una EDP elíptica no lineal. Però són el que es diu quasi lineal, perquè la no linealitat no és tan dolenta com aquestes. O sigui, si considerem una EDP no lineal en la seva forma més general, serà d'aquesta forma. I llavors, la pregunta és la mateixa que abans. Si tinc una EDP d'aquest estil, o en el cas més senzill d'aquest estil, això és completament no lineal, es diu, i la pregunta és, són les solucions sempre C infinit, si la F és C infinit i elíptica, o, pel contrari, puc demostrar que hi ha singularitats. I aquesta és la pregunta que tens també en aquest context, en EDPs completament no lineals, i llavors, una primera cosa que és bona de saber és que, de fet, si vull entendre aquestes equacions, només em cal entendre aquestes. O sigui, amb unes hipòtesis molt raonables sobre com depèn F del gradient de U, de X, tot això, la pregunta principal és entendre aquestes, que són les més senzilles, que semblen senzilles, sembla més o menys inofensiu, però no ho és per res. O sigui, per entendre això, que són les més generals, només cal entendre això. Llavors, què podem dir d'això, d'aquestes EDPs? EDPs completament no lineals. Doncs, aquesta és la pregunta. Diguem que F és C infinit i uniformement elíptica, que vol dir una certa cosa que no cal entrar en detalls, però és bàsicament les hipòtesis més maques que puguis pensar. El laplacià, les funcions harmòniques, també són un cas particular d'aquí. És un cas particular en què la F és la traça de la matriu del Hessià.
Si agafes la traça, això és el laplacià de 1 igual a 0, i per tant sabem que les solucions són infinit, analítiques, tot el que vulguin. Però la pregunta és, què passa si tinc una f general, que és infinit i uniformement el·líptica? Puc demostrar que les solucions són infinit o no? Hi ha singularitats. En el problema de Hilbert hem demostrat que totes les solucions eren infinit. Anem a veure què passa aquí. Llavors, va passar una mica el mateix amb els anys, també com a resultat de diversos treballs, sobretot de Schauder i altres matemàtics, van poder demostrar que si les solucions són C2, aleshores són C infinit. Una mica passa el mateix que abans. Abans era, si són C1, són C infinit. Ara aquí el que et passa és que necessites més per aplicar aquestes tècniques perturbatives que es diuen, necessites que la solució sigui C2. Perquè si la solució és C2, ja pots tractar aquest EDP com si fos lineal, més o menys, amb coeficients variables. Llavors, si són C2, ja són C infinit. Perfecte. Però aquí no has vist que l'EDP sigui no lineal, no has fet servir, no has entès l'estructura no lineal d'aquest EDP. I el que vols entendre és realment, perquè per construcció tu pots demostrar que sempre hi ha una solució que és única, però la solució és contínua, és una solució com generalitzada, i llavors tu vols demostrar que aquesta solució és de fet C infinit. Clar, llavors, si és C2, és C infinit. Perfecte, però encara em queda un espai, diguéssim, que de la solució que construeixo jo no sé que sigui C2. Llavors aquesta és la pregunta més important. Són les solucions C2 o no? Llavors, en dimensió 2, Nirenberg, que va venir aquí fa un parell d'anys, o un any i mig, l'any 53 ja va demostrar que en dimensió 2, o sigui, si no estàs a Rn, però estàs a la dimensió 2, al pla, llavors, sí, les solucions són sempre C2, i per tant C infinit. Per tant, a R2, qualsevol solució d'aquestes EDPs, aquí amb hipòtesis raonables amb això, o si vols qualsevol solució d'aquesta EDP, sempre són C infinit. Per tant, a R2 no hi ha cap problema. Què més es va fer? Doncs van passar bastants anys fins que Krylov i Safonov van demostrar l'any 79, són dos russos, us puc imaginar, i van demostrar que les solucions sempre són C1. Llavors això és una mica el resultat anàleg del de George i Nash. Van demostrar que de no res, diguéssim, puc demostrar que les solucions són C1. Que això és una feina que és brutal, diguéssim, és utilitzar realment que l'EDP és no lineal i és un problema molt difícil, que és molt anàleg al teorema de George i Nash. Però el teorema de George i Nash et deia les solucions són C1 i en aquell cas deies perfecte perquè si són C1 ja són C infinit. Però aquí tenim un problema perquè les solucions aquí són C1, perfecte, però el que tinc és que si són C2 són C infinit. Llavors això és un problema molt important i que és bastant... Ja és una cosa que deixa de ser anàleg al problema de Hilbert, perquè ara tens un altre problema, que és passar de C1 a C2 encara. I llavors el següent pas va ser Evans i Krylov, independentment, ell als Estats Units, ell a Rússia, van demostrar alhora que si la f aquesta és convexa, és una funció convexa dins de l'espai de matrius, si la f és convexa, aleshores la solució 1 sempre és C2. Per tant, si la f és convexa, tens tot el que vulguis. Si la f és convexa, la 1 és C2 i per tant és C infinit i per tant no hi ha cap problema, no hi ha singularitats. Llavors, què passa? Des de l'any 82 ja sabíem tot això, sabíem que si la f és convexa, aleshores les solucions són C infinit, no hi ha problema, sistema R2, aleshores les solucions són C infinit, no hi ha problema, i Krylov-Safonov ens diu que les solucions sempre són C1. I ara la pregunta, crec que la gent el que esperava és que es pogués demostrar que per tota f, en tota dimensió, sense la hipòtesi de convex, també les solucions fossin C2. I no tot és tan maco en aquest cas, i l'any 2008, per primer cop, Nadirashvili i Blatut van demostrar que, de fet van començar en dimensió 24, van construir un contraexemple en dimensió 24 d'una solució que no és C2. O sigui, en dimensió 24 hi ha solucions d'aquesta equació, ben maca i ben uniformement el·líptica, amb la f C infinit, van demostrar que hi ha una solució que no és C2. O sigui, que el seu Hessian no és una funció contínua i segueix sent solució d'això. I després de 24 van passar a 12, després a 8, fins a 5. I en dimensió 5 van parar. I bàsicament el que demostren és que no pots demostrar res millor que C1 en general, bàsicament. O sigui, i
També, de fet, pots trobar solucions de l'estil que vulguis. Pots trobar que el hessià sigui acotat, però no continu, pots trobar que el hessià és singular, i això en tota dimensió, des de 5 cap amunt. I van demostrar també que els seus contraexemples, que són funcions homogènies, a R4 i R3 no existeixen, els seus contraexemples. Llavors, la pregunta és què passa a R3 i R4, perquè no sabem encara si les solucions són infinit o si hi ha contraexemples que siguin diferents dels que van fer ells. Això no se sap. O sigui que veiem aquí una mica ja que aquestes preguntes de si les solucions són regulars o no poden ser bastant delicades. I això és un exemple, volia explicar una mica, perquè això passa sovint, que en dimensions baixes les solucions tot és maco i tot és infinit, i quan vas a dimensions més altes tens com més llibertat i comences a veure singularitats. I després veurem un altre exemple d'això. Això són només preguntes molt clàssiques dins de les EDPs, que són de solucions d'equacions no lineals. Ara el que jo vull explicar és sobre problemes de frontera lliure, que es diu. Doncs deixem explicar què són els problemes de frontera lliure, que són el que jo he treballat els últims anys, els últims 3-4 anys. Doncs són problemes, bàsicament, qualsevol problema d'EDPs en què hi hagi una frontera, diguéssim, que és lliure, que és tal com el nom indica. O sigui, qualsevol problema d'EDPs que hi hagi una... O, per exemple, si imagineu, és més fàcil d'imaginar si és una cosa que es mou en el temps. Diguéssim, si la solució d'un EDP, per exemple, l'equació de la calor, és una equació que la solució evoluciona amb el temps. Doncs aquí hi hauria no només la solució, però també un domini que s'està movent. Llavors el domini on es compleix l'EDP també s'està movent i és part de la incògnita. Llavors és un problema bastant més complicat i més no lineal. Llavors, molts d'aquests problemes apareixen en matemàtiques, però també en física o finances, enginyeria, biologia, hi ha moltes aplicacions d'aquests problemes, i ara veureu un exemple molt clar, que és l'exemple més clàssic, és el problema de Stefan. Es diu problema de Stefan, que és de fa gairebé 200 anys, i bàsicament descriu transicions de fase. Què vol dir transicions de fase? Doncs, per exemple, un sòlid que passa a líquid. Per exemple, un gel que s'està desfent. És el cas més senzill. Llavors, un gel que s'està desfent, una transició de fase en general, tindries un EDP amb unes condicions de bona i tot el que vulguis, que és conegut, però aquí dins, imagina't que tens un bol, aquí amb aigua que està mig congelada, aquí hi ha la frontera entre el gel i l'aigua líquida, és una part del problema, diguéssim. Tu no saps quina és aquesta frontera, vols saber com evoluciona això. Llavors això, hi ha un EDP involucrat aquí, però a més hi ha una frontera, que és la frontera aquesta entre el gel i aigua líquida, que s'està evolucionant, s'està movent amb el temps. Llavors això és un exemple molt visual i molt maco d'un problema de frontera lliure, que potser és com el més important de tots els problemes de frontera lliure, el més clàssic i més important. Llavors, bàsicament, si diem que la funció de θ és una funció que descriu la temperatura, doncs aquí on hi ha aigua simplement es compleix l'equació de la calor. L'equació de la calor és una EDP, que és aquesta, molt senzilla, però com evoluciona aquesta frontera? Doncs evoluciona amb això, amb aquesta condició. La frontera evoluciona d'aquesta manera exactament. La velocitat de la free boundary, que és la frontera lliure, la frontera entre el gel i l'aigua líquida, això evoluciona d'una manera donada per aquesta condició de vora. Llavors això, que sembla una EDP lineal i molt maca, i això una condició de vora, com que la vora s'està movent, fa que aquesta EDP sigui molt no lineal, també. O sigui, és un problema també no lineal, i per tant, difícil. Podeu pensar que si tot el cilindre fos aigua líquida, simplement tindries l'equació de la calor i ja està. Però si has de passar la fase, la transició de fase, a través dels 0 graus, aquesta EDP es converteix en molt no lineal i és el problema extern. Doncs això és un problema de frontera lliure, que és com el més clàssic i important. Llavors, un altre, que és aquest evoluciona amb el temps, i és més fàcil de visualitzar potser, però un altre exemple molt important és el problema que es diu el problema de l'obstacle. I el problema de l'obstacle, si poses un dibuix, és molt fàcil d'entendre, sembla més tonto, però és bàsicament igual de difícil que l'anterior, que és, tu minimitzes l'energia aquesta de Dirichlet, la que he dit abans, però minimitzes amb una constraint, no sé com traduir-ho, una restricció, sí.
bàsicament minimitzo per totes les funcions que compleixen això. Llavors passa de ser de l'EDP més fàcil que puguis trobar, que és aquesta, passes a tenir un EDP molt no lineal, una altra vegada, que és el mateix que passava amb el problema de Stefan, perquè ja, això seria, podeu imaginar, per exemple, que aquí, imagina't que això és una membrana, i llavors tens un obstacle fi, en aquest cas és molt senzill, i el poses així per sobre, i et queda una membrana que, bueno, tocarà, en uns punts estarà sense tocar l'obstacle, en alguns punts estarà tocant aquí, però bueno, llavors aquí de fet podries afegir la gravetat també, podries afegir diverses coses, però tot és el mateix. Al final tot es redueix a entendre això, minimitzar energies de Dirichlet amb restriccions. I si escrius quin és l'EDP que compleix això, bàsicament et surt que la funció aquesta és harmònica, aquesta U, aquí és harmònica, simplement perquè minimitza aquesta energia. Et queda que és harmònica en el conjunt on U és més gran que l'obstacle. O sigui, aquí la funció és harmònica. Aquí simplement estan tocant. L'obstacle i la funció són iguals. Aquí és harmònica i a la vora, aquesta, a la vora o sigui, tot aquí, la free boundary, que diuen aquest dibuix, aquí simplement la funció U, el gradient, coincidim amb el gradient de l'obstacle també. I això, que sembla més o menys inofensiu, perquè una altra vegada et dic funcions harmòniques són molt fàcils i tot això, aquest problema és molt no lineal i és molt difícil, per ser no lineal. Llavors, aquest problema, de fet, es diu problema, com el de Stefan, es diu problema de frontera lliure, perquè hi ha com dos incògnites aquí. Una és la solució, però l'altra incògnita és el conjunt de contacte, on estan tocant i on no. Això, com que forma part del problema, no estàs buscant una funció, en cert sentit, estàs buscant un domini i una funció, tot a la vegada i tot barrejat. No pots trobar primer un i després l'altre. Tot forma part del mateix problema i això fa que sigui un problema altament no lineal i difícil. Llavors, si ens ho mirem des de dalt, diguéssim, del dibuix anterior el mirem des de dalt, veiem això, que en el pla tindríem un tros on la U és igual a l'obstacle, llavors tindríem una frontera lliure, free boundary, aquesta, i un tros on la U compleix l'EDP. Però no sabem a priori on està aquest conjunt. És com si aquí això està fixat, però a més tinguéssim un tros aquí, on la U sigui igual a phi, diguéssim aquí la U igual a phi, i aquí la funció és harmònica, però aquest conjunt no sé on està. Llavors això fa que sigui un EDP molt no lineal. Llavors, per què ens interessen aquests problemes? El de Stefan està molt clar. Aquest sembla una mica més tonto si ho penses així com una membrana, però de fet aquest problema apareix en... La membrana és la manera més fàcil de visualitzar-ho, però apareix en moltes àrees. I de fet, problemes de frontera lliure, com aquests que he explicat els dos anteriors, apareixen en moltes àrees i també dins de matemàtiques. Per exemple, en ciències, en mecànica de fluids, el problema de Stefan és clarament un problema de mecànica de fluids, si vols que un fluid, un sòlid que s'està desfent cap a líquid, però per exemple el problema de l'obstacle també t'apareix quan tens una presa, que és un material porós i vols saber, hi ha aigua aquí, i vols saber com dins de la presa què està passant, on hi ha aigua i on no, per exemple. És una presa de material porós, doncs t'apareix exactament el problema de l'obstacle, aquest de la membrana així, és exactament el mateix. Després, en elasticitat, està clar que és la membrana aquesta, però hi ha altres problemes d'elasticitat que també t'apareix el problema de l'obstacle, aquest, o problemes més generals d'aquest mateix estil. Després, aquest és més curiós perquè en finances, el problema de l'obstacle i el problema de Stefan també es fan servir un munt, perquè et dona els preus de les American Options. De fet, has de resoldre el problema de Stefan o el problema de l'obstacle, depenent de si és independent del temps o no, però també apareix això. I ara explicaré una mica per què apareix això. Després, per exemple, models de física de partícules que estan interactuant entre elles i tenen un potencial, tot això, també, en problemes més de sistemes físics molt grans, t'apareix el mateix problema de l'obstacle. O sigui, el problema de l'obstacle t'apareix constantment, sempre amb una mica diferents, però que després d'un canvi de variables o després d'alguna petita transformació és el problema de l'obstacle i no canvia res. Per tant, si entens el problema de l'obstacle, entens tot de problemes diferents de diferents aplicacions. I en matemàtiques, per exemple, també en probabilitat, teoria de probabilitat, vols optimal stopping, que és, per exemple, aquest està molt relacionat amb el preu de les opcions. Optimal stopping seria que tu tens un moviment aleatori, un moviment brownià, diguéssim, i tens un payoff, que li diuen, que és com
una cosa que et donen quan pares. I tu vols saber quan és millor parar, quan hauria de parar o quan hauria de continuar el meu moviment aleatori. Això podeu pensar en finances. Tens un estoc, unes accions que estan evolucionant i vols saber quan has de vendre. Vols saber quin és el millor moment per vendre, quan és millor vendre, quan és millor esperar. Llavors això és un problema que es diu optimal stopping, que és el mateix que el preu de les opcions, i això t'apareix exactament el problema de l'obstacle o el problema d'espera. En altres problemes que no siguin de probabilitat, també hi ha en anàlisi complexa, tens uns dominis que es diuen quadrature domains, que serien, per exemple, sabeu que en una bola el potencial electrostàtic d'una bola és el mateix, això ja ho va fer Newton, em sembla, que és el mateix que si fos un punt. Si tu estàs fora no pots distingir entre una bola i un punt. Doncs els dominis aquests que es diuen quadratura, que és l'anàlisi complexa, són dominis en què el domini vist des de fora és igual que uns quants punts. Llavors vols saber quins dominis passa això, per exemple. Llavors aquest problema t'acaba sent equivalent al problema de l'obstacle. Aquest domini serà la seva bola, serà la frontera lliure d'un problema de l'obstacle. I a teoria del potencial és el mateix problema. En matrius aleatòries, de fet, apareixen sistemes com idèntics a aquests, són com partícules que interaccionen, tens un sistema amb interaccions i en matrius aleatòries t'apareix el mateix model que aquí, que també és equivalent al problema de l'obstacle. O sigui, hi ha moltes àrees de les matemàtiques o en ciències en què t'apareixen aquests problemes de l'obstacle i d'espera. I finalment, superfícies mínimes no és exactament el problema de l'obstacle, però estan molt relacionats. I després el volia posar aquí perquè després parlaré una mica de superfícies mínimes i la seva relació amb el problema de l'obstacle. I, bàsicament només volia dir això, que hi ha molts exemples diferents que et donen o el problema de l'obstacle o el problema d'Stefan. I, de fet, hi ha una última cosa aquí, que és que el problema d'Stefan, de fet, és equivalent, és el mateix que el problema de l'obstacle quan fas que l'obstacle, o sigui, la solució es mogui en el temps. Per tant, també són el mateix. O sigui, tots els problemes que he dit són el mateix, bàsicament. Un és independent del temps, està quiet, i l'altre simplement evoluciona amb el temps i és com el gel que es desfà. Però tots aquests problemes que he descrit aquí, excepte les superfícies mínimes, tots aquests problemes són el mateix. Per tant, això és el que volem entendre. Volem entendre aquest problema, el problema de l'obstacle o l'obstacle. Doncs anem a veure què podem dir. Quina és la pregunta més important en aquest context? La pregunta, que és equivalent a la primera que he fet a l'inici, que a l'inici he dit, són les solucions sempre regulars o poden tenir singularitats? Doncs en aquests problemes, la pregunta fonamental és si la frontera lliure és regular o no. Perquè les solucions són més fàcils d'entendre, però la pregunta fonamental en aquests casos és entendre la regularitat d'aquest domini, d'aquesta frontera lliure. I això és la pregunta més bàsica i més difícil en aquests tipus de problemes. Llavors, deixeu-me explicar una mica els resultats que es coneixen i que bàsicament pel problema de l'obstacle se sap moltíssim, se sap molt. Als anys 60 i 70 va ser quan es va demostrar per primera vegada, molts matemàtics com, que ara són, alguns ja no hi són, però són molt importants, per exemple, Hans Levy, Nirenberg, Kinderlerer, hi ha molts matemàtics analistes que es van dedicar a estudiar aquests problemes, Bresis, i van demostrar que les solucions són sempre C1, que això vol dir que són quasi C2, o sigui, el Hessià té dues derivades acotades però no contínues. Això és el que vol dir C1, que les derivades segones són acotades no contínues. I això és òptim, això és el millor que pots dir de les solucions. I de fet no és tan difícil de demostrar. Ara que ho sabem tot molt bé, això és bastant fàcil de demostrar, que les derivades segones són acotades, no contínues, i això és òptim, no t'espera res millor. De fet, si ho penseu, és bastant raonable, perquè aquí, si faig el dibuix d'abans, abans us he fet un dibuix que deia, aquí, això és la free boundary, ara això és el que no sabem, no? Free boundary. Aquí U està donada, U és igual a phi, és aquest conjunt. I aquí, en canvi, la U és harmònica. En el problema de l'obstacle, o compleix la qüestió de la calor en el cas de Stefan. Llavors, aquí, el Hessià de U, les segones derivades de U, estan donades, són iguals a les de phi. I aquí, en canvi,
La Q compleix un EDP, que és que la suma de les segones derivades pures dona 0. Per tant, en principi, el laplacià aquí és 0, el laplacià aquí és no 0, per tant, el laplacià ha de ser discontinu, ha d'haver-hi una discontinuïtat en les derivades segones. I el que demostres és que, de fet, això és el millor que pots dir, que les derivades segones són acotades però discontinues. I això és raonable i això ho pots fer sense haver entès res d'aquesta free boundary, d'aquesta frontera lliure. A priori, perquè clar, de la manera que ho construeixes, heu de pensar que aquesta frontera lliure, que jo ara l'he dibuixat així ben maca, en principi podria ser una cosa ben espantosa. O sigui, podria ser un conjunt amb perímetre infinit, podria ser un conjunt que fos un horror, podria ser un conjunt fractal, podria ser, en principi, com que no has demostrat res, és només, el conjunt aquest podria ser qualsevol cosa, qualsevol disbarat, diguéssim. Però vols demostrar que no, que és una cosa així ben, més o menys maca. I això és el que és aquesta pregunta, la free boundary és regular o no? Però això encara no contesta res de la free boundary aquesta. Que les solucions siguin C1, no et contesta res d'aquest domini encara. Llavors, la pregunta, això no contesta la pregunta fonamental, però és un primer pas, que és les solucions, això és el millor que puc dir. Fi. Llavors, van passar bastants anys fins que es va poder demostrar alguna cosa de les fronteres lliures, i el primer resultat, que va venir quasi alhora que el segon més important, el primer resultat va ser de Nirenberg i Kinderberger, l'any 77, que és una mica, podeu veure que és en l'esperit una mica dels primers resultats del problema de Hilbert, que deia, si són C1, són C infinit. Doncs aquí també, si la frontera lliure aquesta és C1, aleshores és C infinit. Però aquí és molt més difícil de demostrar. Aquí no és tan fàcil perquè ja està involucrat un EDP i un domini, llavors tot és molt més complicat, però la idea que us heu de quedar és que és en el mateix esperit, en el sentit que fa servir només teoremes molt més delicats, però teoremes per equacions lineals, en dominis que són raonables. Perquè si el domini ja és C1, tinc coses raonables encara per poder demostrar que si és C1, de fet és C2, si és C2 és C3 i així arribes fins a C infinit. Per tant, això va en el mateix esperit que els primers resultats del problema de Hilbert, que si és C1 és C infinit. I la pregunta fonamental encara era, jo en principi aquest domini podria ser un horror, podria ser un fractal, podria ser un conjunt de Cantor, podria ser el que sigui, i aquí m'està dient que si és C1 és C infinit. Estic molt lluny de demostrar que és C1 encara. I això, el resultat que va completament trencar l'estat de la qüestió, diguéssim, va ser de Caffarelli. Va demostrar en un article, acte l'any 77 també, que Caffarelli en aquell moment no era gaire conegut, després ha sigut un dels matemàtics dins dels EDPs, potser el millor del món, que ha guanyat el Premi Wolf, és un matemàtic superimportant, i aquell va ser el primer resultat que el va fer famós, bàsicament, i dins del Premi Wolf, per exemple, era un dels principals que citaven com a mereixedor del premi. I va demostrar això, que la free boundary sempre és C1, de fet. O sigui, de no res, començant amb cap informació, ell demostra que les free boundaries són C1, i per tant C infinit, però hi ha un però, hi ha una coma, que és però que potser fora d'un cert conjunt de punts singulars. O sigui, però això és el pitjor que pot passar, entre cometes. O sigui, el que va demostrar Caffarelli és, o bé passa això, que tens un punt així singular que estàs creant com una cúspide, i que la densitat és 0. O sigui, aquí, la densitat, el conjunt aquest gris seria com aquest que he dibuixat aquí. Llavors, o bé passa això, que la densitat és 0 aquí, que no hi ha gairebé no tens conjunt de... no tens part grisa aquí en aquest punt, està creant com una cúspide, o bé passa això, o la free boundary és C infinit. Per tant, aquí seria com, soc C infinit a tot arreu, i aquí hi ha un punt dolent, un punt singular, cap problema, i aquí tot de punt C infinit a l'altre cop. I això és el que va demostrar Caffarelli, i això pot passar, o sigui, això hi ha exemples, això ja se sabien, abans de Caffarelli, de fet, ja se sabien, hi havia molts exemples d'aquest estil. O sigui, la gent s'havia, entre cometes, preocupat de construir quins són els pitjors contraexemples que puc fer, què pot passar, i veien que això podia passar. Unes cúspides d'aquest estil poden passar, però res pitjor que això. I llavors Caffarelli una mica al seu teorema diu, o passa això, que la densitat és 0, o soc C infinit. I llavors això va ser el resultat, i encara és un dels resultats més importants en la teoria de fronteres lliures. I de fet va demostrar això pel problema de l'obstacle, però també pel problema de Stefan. Ho va fer tot alhora i ja està. Va fer pel problema independent del temps, que és l'obstacle, i pel problema de Stefan, que és el que evoluciona amb el temps.
Val? Llavors, què més? Què més podem dir? Per exemple, una pregunta seria què podem dir, a més, dels punts singulars? N'hi poden haver molts o n'hi poden haver pocs? Després parlaré d'això. Ara vull explicar una mica com es demostra això. El teorema de Caffarelli. Després parlaré de què passa amb els punts singulars. Perquè aquí només n'hi ha un, però pel que us he dit n'hi podria haver molts. Llavors, una mica la idea que ens hauríem de quedar és que per estudiar les fronteres lliures tot es fa fent blow-ups, que es diu blow-ups, que és tu agafes un punt, tu em dius, jo no sé què està passant aquí, perquè això podria ser qualsevol cosa horrorosa, però m'agafo un punt d'aquests, d'aquí la frontera lliure, x0, agafo aquí i faig zoom. Agafo una bola molt petita, una bola de radi R, i faig zoom. I llavors això m'ho miro amb una bola molt més gran, diguem de tamany 1, això serà l'origen i aquí hi haurà la frontera lliure, diguéssim, que seria això. A priori jo no sé que el dibuix sigui aquest, perquè si això era un fractal, aquí encara serà un fractal. Però bueno, la idea una mica és fer zoom i fer R anar a 0. Això es converteix en B1, o sigui, d'un tamany R el passo a 1 i a més faig el límit quan R tendeix a 0. Per tant és com fer un zoom, zoom, zoom infinit. Faig zoom fins que, i llavors es diu blow up, és com explotes aquí. Fas el zoom infinit, fins aquí. Llavors vols saber què passa. I llavors el que demostres és que si fas aquests rescalaments, rescales com R quadrat, això ve que ja saps que les solucions són C1, etc. És igual, tu fas un zoom de manera que demostres que en la topologia C1 aquests rescalaments, que tu no en saps res, convergeixen a una solució que li dic U sub 0, que és una solució global a tot RN, i això també complirà el problema de l'obstacle. En un cert sentit, l'obstacle serà 0, llavors aquí serà com, aquí hi haurà 0, aquí hi haurà l'EDP, però serà una solució a tot RN. I el que vols demostrar és que què pot passar aquí? U sub 0. Quines solucions globals hi ha? Tu si fas zoom així infinit, fas un blow-up, i vols veure què passa en el límit. Vols veure quines solucions et queden després de fer el blow-up, aquestes solucions globals. Què pot passar? I llavors, la gràcia, clar, si no pots dir res d'aquestes solucions globals, doncs estàs igual que abans, no has guanyat res. Però si pots dir alguna cosa d'aquestes solucions globals, tens molt guanyat, perquè d'aquí pots treure informació i tornar enrere, en cert sentit. Llavors la idea i la principal dificultat aquí és classificar els blow-ups, dir exactament què pot passar aquí. I resulta que hi ha només dues opcions. O bé em surt, poso el dibuix, o bé em surt una solució UD, perquè si això era regular, una mica el que t'esperes després de fer el zoom infinit és que això et quedi pla. Llavors pot passar això. O bé això és com un semiespai on la solució és 0 i després creix com una paràbola, que és això, és una solució UD, i això voldria dir que t'esperes que voldria dir que eres un punt regular, o et surt això, com una paràbola, per exemple, que aquí no hi ha conjunt de contacte, diguéssim, no hi ha part grisa en el límit. Ha desvanegut la part grisa, ja no hi és. I això són paraboloides d'aquests, ARN. I el que demostra és que només pot passar aquestes dues coses. I això és la part més difícil, que no estic dient com es fa, però una mica la idea és que tu fas això, classifiques els blow-ups, que és la part més tècnica i més difícil, però un cop has fet això, d'aquí ara has de treure informació. Has de dir, ja he classificat això m'hauria de donar informació. I una mica això és el que fas. O sigui, un cop els blow-ups estan classificats, i dius, només podia passar o això o això. Jo el que vull demostrar és que, de fet, això venia d'un punt regular i això venia d'un punt singular. I això és el que demostres. Que si has de transferir la informació del blow-up, tornar cap aquí. I dir, si aquí, en el límit, tenia una cosa que feia així, que és una solució d'un semiespai, abans de fer el límit, molt abans, amb una bola molt petita, era una cosa que era C1. I això és la segona part, que també és molt difícil, que també va fer Caffarelli, que és que si després del blow-up em queda un semiespai, vol dir que abans, en una bola molt petita, era un domini C1. I això ja has guanyat la regularitat suficient per demostrar que ets infinit en un entorn. I en canvi, si et sortia un paraboloid,
el que has de demostrar és que abans de fer el blow-up, de fet, no tenies conjunt de contacte, que la densitat era 0. I això és el que jo dic, transferir la informació del blow-up de U0 cap a U. I llavors, que faria va demostrar això. Transferir la informació volia dir que la frontera lliure és ser 1 al voltant dels punts regulars. Llavors, aquesta estratègia que he dit, que és agafar un punt, fer un blow-up així infinit, intentar classificar els blow-ups i després, un cop els tens classificats, tornar enrere i treure la informació original, això està molt relacionat amb l'estudi de superfícies mínimes, de fet. Les superfícies mínimes són conjunts ARN que minimitzen l'àrea. Podeu pensar com un graf, però no té per què ser un graf. De fet, el cas d'un graf és més fàcil. Podeu pensar qualsevol conjunt que minimitzi l'àrea. Tu tens una bola aquí i aquí el teu conjunt és el conjunt que té perímetre mínim dins de tots els possibles conjunts dins d'aquesta que coincideixen aquí a l'esfera. Això són superfícies mínimes. Llavors, l'estudi de superfícies mínimes ARN és semblant al de fronteres lliures, passa el mateix, la pregunta és la mateixa. Les superfícies mínimes són regulars o no? Bueno, sí, una bombolla de sabó. Sí, l'exemple més fàcil i més fàcil de visualitzar és una bombolla de sabó. Poses un fil ferro, el suques amb un sabó, surt i què surt? Llavors això són superfícies d'AR3. Això ho pots fer a ARN, a qualsevol N, i vols contestar aquesta pregunta, que és la mateixa. Són les superfícies mínimes regulars o no? I aquesta estratègia que he explicat aquí es repeteix una mica, de fet era anterior, les superfícies mínimes, la idea molt general, després tècnicament és completament diferent, però la idea general és una mica la mateixa. Tu agafes una superfície mínima, que és un conjunt o ARN, i llavors fas zoom en un punt, diguem a l'origen, rescales, tens la superfície aquesta mínima, que la tens aquí, i fas zoom a l'origen i fas el blow-up, prens el límit. Llavors en el límit et queda un con, el S0, és un conjunt. Aquí tots són conjunts perquè és tot més geomètric, no hi ha funcions. I llavors aquest con, vols dir què pot passar amb aquest con. És un con que minimitza l'àrea. És un con que es diu minimitzant de l'àrea i per tant compleix una certa cosa. Llavors d'aquí pots treure informació. Si aconsegueixes treure aquesta informació, que és el que va poder fer Simons l'any 68, de fet Simons va deixar les matemàtiques i ara és un dels 25 més rics del món, és perquè es va dedicar a finances, però el que va demostrar Simons abans de deixar les matemàtiques és que aquests cons que t'apareixen com a blow-ups, l'única opció, fins a dimensió 7, l'única opció possible és que siguin semiespais, o sigui, són exactament un hiperpla, diguéssim. Per tant, tu tens una superfície que quan fas zoom així infinitament, en el límit et queda només un hiperpla. Per tant, el que t'esperes és que la superfície fos regular. Llavors això, fins a dimensió 7. Llavors això és combinant aquest teorema de Simons amb un teorema també de De Giorgi, que és el que ha aparegut al principi. De Giorgi l'any 61 ja havia demostrat això, que les superfícies mínimes, de fet, si són molt planes, si estan molt a prop d'un hiperplà, aleshores són C infinit. Per tant, combines De Giorgi amb Simons i et surt que fins a dimensió 7 les superfícies mínimes són C infinit. I per tant tot és molt regular. I de fet a R8 hi ha un contraexemple que es diu el con de Simons. I és un contraexemple que és el que hi ha, diguéssim, no hi ha més. En dimensions baixes, fins a 7, les superfícies mínimes són regulars, en dimensió 8 i més amunt tens singularitats. Això pot passar i cap problema. Llavors hi ha molts teoremes de què passa amb el conjunt singular, de punts singulars, com de gran pot ser, etc. Això no ho explicaré per superfícies mínimes, però sí que podem tornar, potser, a què passa amb els punts singulars en el cas de fronteres lliures, el problema de l'obstacle o d'Stefan. Punts singulars. Què passa aquí? Doncs, aquest és el dibuix que us he fet abans, però de fet hi ha un senyor, que és Schaeffer, que als anys 70 es va dedicar a construir tot de contraexemples, que cada un pitjor que l'anterior. Eren coses bastant poc maques, diguéssim. Perquè això tu podries tenir. Això potser... En principi, el que vaig a fer podria passar. Són exemples que va fer Schaeffer, tots ells. Primer, podria ser una cosa així, només mitja cúspide. Això pot passar. Però llavors també podria passar això, una cúspide així,
però llavors tota una corba de punts singulars, llavors una altra cúspide així, i per aquí també punts sueltos i una altra corba de punts singulars. Això també podria passar. O sigui, això hi ha molts punts singulars aquí, tots aquests són punts singulars. I després va fer coses que hi havia infinites cúspides. Podries fer coses d'aquestes també. Jo no ho sé dibuixar perquè no en sé fer infinites, però això, on tot això està gris, diguéssim, aquí en podries tenir infinites, com un conjunt de cantos, diguéssim, però unidimensional, aquí. Això pot passar també. Tot això va fer Scheffer, va començar a construir contraexemples, que el teorema de Caffarelli encara serveix aquí, perquè el teorema de Caffarelli diu o bé té densitat zero o bé és tot infinit. Però clar, tot això, en principi, tots tenen densitat zero perquè és una cosa espantosa. Llavors, què pots dir d'això? Doncs, anys després, Caffarelli, l'any 98, el que va demostrar és que tots els punts singulars, si els agafes tots junts, n'hi podria haver molts al principi, perquè això Scheffer ja em va dir que n'hi poden haver molts, però tots ells estan continguts en una varietat que és C1. O sigui, tot aquest conjunt està contingut en una corba C1. Perquè això podria també passar que no fossin tots els punts aquí. I també podries fer com un subconjunt unidimensional, però un subconjunt de Cantor. Però el millor que pots dir és això, que els punts singulars estan continguts en una varietat C1. Llavors, punts singulars, fins i tot a R2 n'hi pot haver una corba, però és el que hi ha, perquè Scheffer va fer aquests exemples i mala sort, diguéssim. Això és com el millor que pots dir en quant a tamany del conjunt singular. És una corba C1 a R2. I en general, una varietat n menys unidimensional C1. I llavors, com es demostra això? De fet, es demostra així. Es demostra demostrant que quan fas el blow-up, quan agafes 1 menys l'obstacle, el restes i fas el límit, el polinomi aquest, que et queda aquí, és únic. A cada punt només hi ha un únic, perquè sempre la convergència i tot això és amb subseqüències i així. Llavors el que has de demostrar és que només a cada punt hi ha un únic polinomi i que de fet quan restes 1 menys l'obstacle et queda exactament aquest polinomi més o petita de x menys x0 quadrat. O sigui que realment 1, la solució, fa aquesta pinta, fa com exactament el polinomi més un petit error en aquell punt. I això el que et dona, si en aquest punt haig de ser aquest polinomi exactament llevat d'un error i al punt del costat haig de ser un altre polinomi llevat d'un error, és que els dos polinomis han d'estar ben alineats, diguéssim. I això et fa que hagis d'estar en una corba C1. Una mica la idea és aquesta. Que això et dona això. Llavors, si pots millorar això, millores una mica això. I això és el que es va fer més tard, que Weiss va demostrar un any més tard, que en dimensió 2, de fet, aquesta corba la pots fer C1 alfa. C1 alfa vol dir una mica millor que C1, no gaire. Però bàsicament és que aquí posis, en lloc de O petita de 2, poses 2 més alfa, amb un alfa molt petit. Llavors això ja és una millora i et dona que és C1 alfa. I després, això a R2 només, a RN res. A RN només Caffarelli. I després, l'any passat, ara fa un any, l'Anessa Figari i el Joaquim Serra, que és el que hem parlat abans també, que també va ser estudiant del Xavier, van demostrar que, de fet, això es compleix amb un 3, amb una O gran 3, i per tant et dona que això està contingut en una varietat C1, però has de treure, com que estàs a RN, a R2 això és cert, i a RN has de dir que això es compleix amb un 3 fora d'un conjunt de codimensió 1, diguéssim. Per tant, per exemple, si estàs a R3, dius, tinc uns punts que estan aïllats, que tenen dimensió 0, on pot ser que això de Caffarelli sigui òptim, però llevat d'aquests punts, en els altres puc posar un 3 aquí. Per tant, aquesta varietat és, no puc dir C1 a tot arreu, però llevat d'una cosa més petita. Una mica la idea és aquesta i això és el millor que es pot dir, el millor que se sap dels punts singulars. Llavors, tot això són els resultats coneguts. No sé quanta estona em queda encara. Encara falta, no? Quina hora hauria d'acabar? 10 minuts, així. Va. Doncs ara voldria parlar de problemes oberts. Tot això són els resultats coneguts fins fa un any i he explicat una mica tota la història, per què estudiem això, per què ens interessa, quins són els teoremes de Caffarelli més clàssics, quins són fins a l'actualitat, fins fa un any. Això és una mica globalment què podem dir del problema de l'obstacle. Llavors ara voldria explicar problemes oberts en aquest tema.
Llavors, aquest és un tema que és una àrea d'investigació molt activa, sobretot des dels anys 60-70 fins ara. És una àrea que hi ha molts problemes oberts, que hi ha molta activitat, hi ha molts investigadors que es dediquen a això, i de fet hi ha moltes generalitzacions del problema de l'obstacle, que això és el que jo havia treballat fins ara i és pel que m'han donat el Premi Rubí de França i tot això. Tractava més aviat d'això, de generalitzacions del problema de l'obstacle, en què la pregunta és la mateixa i no se sabia res i volies demostrar el mateix teorema que el de Caffarelli, però en un context més general. Doncs això no és el que explicaré avui, vull parlar d'una altra cosa més recent, vull acabar parlant d'un treball que estem, de fet encara no està acabat, però està a punt d'acabar, i per tant no parlaré del que he fet fins ara, sinó d'un problema obert molt important i que un pas que hem fet més recentment. Llavors, el problema important, que de fet és un problema important no només en problemes de frontera lliure, sinó en general en EDPs, és què passa, posem que tinc un EDP o un problema de frontera lliure i tinc singularitats. Posem que singularitats existeixen, no ho puc evitar. Llavors, el que vull demostrar és que genèricament aquestes singularitats no existeixen. Per exemple, aquí, en el problema de l'obstacle, seria com dir, si tinc un obstacle qualsevol, poden haver-hi singularitats i el senyor Schaeffer me'n va fer d'horroroses, va fer tot això. Però, si canvio una mica l'obstacle, aleshores una mica la idea seria que genèricament, que si trio un obstacle a l'atzar una mica, no haurien d'aparèixer aquestes singularitats. Són coses més inestables, que les puc construir, però no són tan rellevants perquè genèricament no haurien de passar. I això és un problema obert al problema de l'obstacle, però també, de fet, en superfícies mínimes, això és un problema molt obert, que, com us he dit, fins a dimensió 7 no hi ha singularitats, i de dimensió 8 cap amunt hi ha singularitats. I també el que voldries demostrar és que aquestes singularitats genèricament no existeixen. Però això és un problema obert molt, molt difícil, en superfícies mínimes i també en el problema de l'obstacle. I d'això, en el problema de l'obstacle, Schaeffer, després de fer tot això, va dir, jo el que m'espero, com que això em costa molt de construir, i són només casos molt concrets, van fer aquesta conjectura. De fet, va fer la conjectura abans dels teoremes de Caffarelli. Va dir, genèricament, per obstacles genèrics, no hauria d'haver-hi cap punt singular, mai. Perquè els problemes, els exemples aquests són difícils de construir. És només un cas molt concret que t'has de fer molt a mà. Llavors, ell va dir això, una conjectura fa 40 anys, dient això, que amb un obstacle genèric, la solució, la free boundary, en el problema de l'obstacle, hauria de ser infinit i un domini tan maco com et puguis imaginar, sense cap punt singular. I això és la conjectura de Schaeffer, que té una mica més de 40 anys. Llavors, què se sap sobre això? Doncs, durant molts anys no se sabia res, però bàsicament l'únic que se sap va ser Regis Monod, que l'any 2002 va demostrar que a R2, en el pla, és certa la conjectura. O sigui, a R2 això és cert, que si agafes un obstacle qualsevol, no veuràs cap punt singular. Un obstacle a l'atzar, diguem-ne, que quasi qualsevol obstacle, a R2 no hi ha punts singulars. O sigui, aquests exemples, si moc una mica l'obstacle així i faig una mica a l'atzar, ja desapareixen els punts singulars i això es converteix en una cosa maca, això es converteix en una cosa maca, això pot desaparèixer o es fa més gros o el que sigui, però tot passa a ser regular. I això és tot el que se sap, fins aquí el que se sap sobre aquesta conjectura, diguéssim, no hi ha res més a dir. I en superfícies mínimes, com que abans us he parlat, hi ha un resultat similar, que és que a R8, que també és com la dimensió més baixa, en què les singularitats són punts aïllats, a R8 per superfícies mínimes, Smail, que va ser estudiant del Rick Schoen, va demostrar l'any 93 que a R8, i només R8, una conjectura similar és certa, diguéssim que les superfícies mínimes són regulars genèricament, que si tenen una singularitat, moc una mica i desapareix. Però això és com dos teoremes que no tenen res a veure i la demostració no s'assemblen res, però són dos teoremes que passen una mica el mateix, que és només en la dimensió més baixa possible. En superfícies mínimes R8, en el problema de l'obstacle R2. I en la dimensió més baixa possible pots demostrar això, que la conjectura és certa. Però en dimensions més altes no saps res, no pots demostrar res de res. Llavors això és un problema que té molts anys i que ara, en un treball que estem acabant d'escriure, demostrarem el següent, que és, això és un treball amb l'Alessio Picari i el Joaquim Serra, i demostrarem això, que a R3, ara ja no R2 sinó R3, que és, de fet, el cas més físic, diguéssim, és la nostra dimensió, que
si agafes un obstacle i el pertorbes, li mous una constant, en lloc d'aquest obstacle, m'agafo l'obstacle més una constant, i per tota constant, doncs per quasi tota constant no hi ha cap punt singular. Per tant, és només, com deia Scheffer, per quasi tot obstacle no hi ha punts singulars i la freeboundary és infinit completament. Per tant, el que estem fent és demostrar la conjectura R3. I això és un pas molt important i, de fet, pots posar, o sigui, hi ha tanta flexibilitat que pots posar qualsevol pertorbació. O sigui, no és per quasi qualsevol pertorbació fi, o sigui, si a l'obstacle li sumes el que vulguis, mentre sigui positiu, amb una constant, per quasi tota constant encara desapareixen les singularitats completament. O sigui, realment tens molta llibertat i les singularitats sempre desapareixen. O sigui que quasi per tot obstacle aquestes singularitats no existeixen a R3. Doncs això se sabia a R2, ara ho demostrem a R3. I què més? Què passa en dimensions més altes? En dimensions més altes no podem demostrar la conjectura, però podem demostrar el següent, que és que si fas el mateix, aleshores, o sigui, a l'obstacle li sumes una pertorbació, li sumes una constant, per quasi tota constant, el conjunt de punts singulars ja no és tan gran com això, sinó que té dimensió de Hausdorff, una cosa que sabíeu que és la dimensió de Hausdorff, però he pensat dimensió, en el sentit que sigui, té dimensió n-4. Per tant, si estàs a R4, per quasi tot lambda, el conjunt de punts singulars és dimensió 0, que són com... no és comptable, però quasi. Dimensió 0 és que són com punts. Per tant, a R4, per quasi tot obstacle, el conjunt... O sigui, el que t'està dient és això. Per quasi tot obstacle, el conjunt singular és molt petit, realment. Llavors, en dimensions altes no demostrem la conjectura, però demostrem això, que per quasi tot, o sigui, genèricament, el conjunt singular és molt petit. Llavors, jo no tenim ni idea, em sembla, de si la conjectura esperem que sigui certa o no, pot ser, però amb les demostracions que fem nosaltres, això és el millor que podem fer, segur. Per tant, això és el millor que demostrem a R3, i en dimensions altes demostrem això, que per quasi tot lambda el conjunt és petit. Llavors, això és en el cas el·líptic, que és el que no depèn del temps. Què passa quan agafo el problema que depèn del temps, el problema del gel que es desfà? Si agafo el problema del gel que es desfà, que és el problema de Stefan, podem fer una cosa més o menys similar, que és el problema de l'obstacle que evoluciona en el temps, que és el problema de Stefan, i estudiem el mateix problema, en probabilitat genèrica. Però què vol dir aquí? Què podem demostrar? Doncs tens una solució que depèn del temps, que es va evolucionant, és el gel que es va movent amb el temps i així. Aquí no pots esperar que per quasi tot, condició inicial o així, no tingui singularitats, perquè de fet, quan el gel s'està desfent, si tu tens un gel que és així, per exemple, imagineu a R3, una cosa així, això és tot regular, però quan el gel s'està desfent, aquí ha de crear una singularitat durant un moment. Per tant, això no ho pots evitar. Però el que pots fer és el següent, és dir que per quasi tot temps, la free boundary a R3, per quasi tot temps, la frontera lliure, o sigui, la forma aquesta del gel, és ser infinit, sense cap punt singular. O sigui, aquí la bona manera de dir és quasi tot temps, una mica. O sigui, el temps juga el paper una mica de la pertorbació d'abans, ara és el temps, que és una molt concreta, que és com evoluciona el temps. En un temps pots tenir això, però instantàniament desapareix i per quasi tot temps no hi haurà cap exemple així. I de fet podem també calcular, estimar, com de gran és el conjunt de temps que són singulars. I el conjunt de temps que són singulars té dimensió, dins de... El temps és dimensió 1, diguéssim. El temps és una dimensió, no? Doncs dins d'aquest conjunt de temps, el conjunt de temps pels quals hi ha una singularitat té dimensió més petita que 2/3. No cal que sapigueu què vol dir dimensió 2/3, però és petit. I llavors, i aquest és el teorema que podem demostrar. Que de fet, no té res a veure, però s'assembla una mica a Navier-Stokes, el problema del mil·lenni, diguéssim, el millor que se sap és un teorema de Caffarelli, Nirenberg i Kohn, que van demostrar que per les equacions de Navier-Stokes, que són les dels fluids, el conjunt de temps singulars té dimensió 1/2, per exemple. És el mateix tipus de teorema, no s'assembla en res a la demostració, però una mica per quedar-se amb la idea de que això són teoremes que són difícils de demostrar, són importants i és una mica l'enunciat correcte. Quan investigues la regularitat, molts cops no arribes a demostrar la regularitat total, però arribes a això, que el conjunt de temps singulars és petit. I aquí demostrem que per quasi tot temps
la free boundary, o sigui, aquest gel que es desfà, apareixerà un punt amb una singularitat, però després es farà tot maco i ja està, desapareix tot. I aquest resultat és, fins i tot a R2 això no se sabia, i més o menys el que està dient això, si voleu quedar amb una frase molt senzilla, que és quan el gel es desfà, no crea masses singularitats, en pot crear algunes, però en general no en crea masses. I fins aquí la xerrada ja. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavi. Si hi ha preguntes o comentaris o algú vol dir alguna cosa... Una pregunta molt ràpida. Aquests teoremes que has fet, el problema era amb el laplacià o era genèric? Amb el laplacià, o sigui, el gel que es desfà, diguéssim, és amb l'equació de la calor, i en el problema de l'obstacle sempre també és amb el laplacià. Segurament, si vols canviar-lo una mica, si no és un gaire d'això, també serviria, però seria... La condició de frontera també és la... Sí, la condició de frontera en el problema d'Stefan és la del problema d'Stefan, diguéssim, és la que toca i no la canviem, diguéssim. Més preguntes? Els resultats precedents als teus, que era Sí. dimensió 2, veritat, de mono, Sí. i per superfícies mínimes en dimensió 8, Smale, Sí. has dit que les demostracions eren diferents? Sí, és molt... Entre ells i amb nosaltres, sí, totes tres són completament diferents. Entre ells dos, completament diferents. Ah, sí? Sí, i amb nosaltres també completament diferents. De fet, el problema de l'obstacle, això que veiem, és que en quasi qualsevol pertorbació que facis et fa desaparèixer les singularitats. En canvi, en superfícies mínimes ha d'agafar-se una pertorbació molt concreta. És diferent. O sigui, no t'esperes que per quasi tot, o sigui, que ho fas a l'atzar una mica al babalà i desapareix la singularitat, en superfícies mínimes això no sembla cert, sinó que t'has d'agafar unes pertorbacions concretes, que encara demostrin la conjectura, diguéssim, generic regularity, que encara t'ho demostrin, però t'has d'agafar unes molt concretes sabent quina pinta fa el punt singular i tot això t'has d'agafar en unes direccions concretes i així. O sigui, és una mica diferent en aquest sentit. I en canvi l'obstacle és realment, agafis el que agafis, et serveix. Per això són molt diferents. I per què només podeu fer fins a dimensió 3? Això. De fet, clar, el que demostrem, dins de la demostració, el que hem de fer és millorar el que he dit abans, per exemple, el teorema de l'Alessia Figal i el Joaquim Serra, que demostraven bàsicament que, podem pensar com que U és el seu blow-up més... Posem que no hi ha obstacle, diguéssim, ells demostren això, excepte un conjunt petit. O sigui, excepte... Doncs el problema, o sigui, una cosa, primer, això per demostrar el nostre teorema, això no és suficient. De fet, això no ens dona res millor que R2. Llavors, el que hem de fer és fer més que això. Hem de, primer de tot, millorar el seu teorema i fer com una expansió, o sigui, anar ordre més amunt. I llavors has de fer com un segon blow-up. A la 1 li restes no només l'obstacle, sinó que també li restes el blow-up i fas com un segon blow-up i després encara has de fer com un... et dona una Q i encara has de fer com un tercer blow-up i llavors acabes demostrant que això amb un 4 menys epsilon, o sigui, millores, vas més enllà i això ho necessites per demostrar el nostre teorema, diguéssim, necessites saber molt bé què està passant en tots els punts singulars. Llavors, si fos per això, podries pensar, bueno, podríem tenir una expansió infinita, si ho sabem tot molt bé, aleshores ho demostrem en tota dimensió. Sí, però el problema és aquest conjunt petit. El problema són aquests en els quals no sap res millor que el de Caffarelli i això et molesta bastant, diguéssim. I no hi ha res a fer, perquè aquest conjunt petit hi ha contraexemples, diguéssim, que això no és cert a tots els punts, sinó només a quasi tot arreu, excepte un conjunt petit. Llavors el que ens molesta són aquests conjunts petits. Això és I de fet, sembla que podríem demostrar una expansió infinita, excepte un conjunt petit, però no ens donaria res millor. I R3 per què no et molesta? Bueno, perquè, clar, com més augmentes la dimensió, perquè el conjunt petit
el de petit depèn de la dimensió. Sí. Perquè el que demostra és que aquest conjunt petit, a R3 són punts aïllats. Per tant, ja està, no passa res. Però a la que vas R4, 5, 6, aquest conjunt petit ja no és tan petit. Llavors, o sigui, és petit comparat amb N, potser és N-3, dimensió N-3, però clar, dimensió N-3 a R12 és bastant gros. I llavors això el que ens molesta és aquest conjunt petit. I per tant no sembla que es pugui... La mateixa tècnica, diguéssim, no donarà més que el que hem fet fins ara. Ja està. Més coses? Alguna cosa més? Jo volia preguntar-te, aquesta psi que has usat per pertorbar, primer era una constant, que pujaves, i després era una psi. Aquesta psi té requeriments de regularitat? Bueno, regularitat sí, necessites... Sempre suposem, o sigui, s'ha de suposar que l'obstacle... Has de poder fer aquestes... Exacte, sempre necessites que la psi aquesta sigui ser... 6, no sé, però sempre l'obstacle és ser infinit. I de fet en el problema de Stefan no hi ha psi, perquè és per tot temps i ja està. Però en el de l'obstacle sempre suposem que tot és ser infinit. Per simplificar, crec que ser 6 seria suficient. I llavors es anava multiplicat per una lambda. Que és una constant, sí. Llavors dius quasi per tota lambda, sí. En el sentit de la mesura, en el sentit de... Sí, de mesura unidimensional, diguéssim, sí. Sí. No, de fet, clar, et podries preocupar d'intentar demostrar una cosa semblant a això, no? Perquè la lambda de l'el·líptic és la t del parabòlic, que és el temps, i en el cas del temps ens hem preocupat de fer que és 2/3. Però en el cas de l'el·líptic, com que no t'importa tant, no ho hem fet. No... Realment, com que genèric hi ha el temps, que és la conjectura, ja no cal... Però segurament trobaries el mateix. Segurament trobaries que, excepte un conjunt de lambdes que té dimensió 2/3, a R3, tens el que vols. En l'anunci esmentaves també la cosa de Schrödinger. Sí? No ho esmentaves? No ho sé, no ho recordo, crec que no. Sembla que el que he llegit no s'hi aplicaria. No. Si no hi ha més comentaris o preguntes, agrair-li a Xavi de nou la...